vull dir-vos una cosa, dos coses. Primer, fa 3 vídeos que porteu la mateixa roba? Sí! Perquè ens estem gravant tots el mateix dia. Sí! Segona cosa, sabeu qui està ara mateix al carrer? El de la neteja! Bueno, però... Espera, no, però aquest mòbil té d'esta d'intel·ligència artificial que treu els ruïdos d'això, no sé si se sentirà o no, però bueno, és igual. Hola, família! Hola! Anem a fer un unboxing. Un unboxing. Unboxing. Doncs això, que s'arriben les festes de Nadal, que nosaltres hem dit també fem la nostra carta dels Reis i us ensenyem una mica què és i què fem per si algú està fent la carta dels Reis i necessita idees. Des d'aquí la Colombina, això he de dir que ho hem comprat pel casal de Nadal. Sí, per fer coses, activitats, fer coses diferents i anar canviant, perquè si no sempre fem el mateix i pues tampoc... Exacte, però el qui li agradi ja ho sabeu. Nosaltres hem anat a l'Abacus, que ens tracten sempre molt bé. Hem comprat, aquest és el kit bàsic, d'acord? Que va amb la màquina per fer les coses. L'Aurora us posarà els preus i tota la pesca, ara veurem com és. I després hem comprat el paquet de recanvis. Aquí posa 150 accessorios. Aquí també davant ho posa. I aquí posa 200. Vale? Jo crec que potser a casa comenceu amb aquest, en teniu de sobres. I jo veig que amb el paper i així, altres tipus de paper que tingueu i així. Sí. També podem fer-ho, o sigui que no... Exacte. Nosaltres ho hem comprat per 2 raons. Primera, per propòsits del vídeo, i segon, perquè ja ho tenim per fer Per fer els casals. Exacte. Sobretot els de Nadal i els de Setmana Santa, perquè a l'estiu hi ha molta gent i fem un altre tipus d'activitats que no... Sí, estem molt a fora. Ja en parlarem del casal d'estiu, però bàsicament això és sobretot pel de Nadal i una mica per Setmana Santa. Aleshores, jo ve això, tal qual així, li vaig a treure endavant, jo també. Ara, obrim. Aquí n'hi ha una altra. Espera, que aquí volem fer nosaltres. Volem fer aquí nosaltres d'unboxing d'aquestes. D'influencers i som mierdencers. A veure, espera, que traiem. Ve tal qual... Hola! No, clar, jo he de fer així. Ve tal qual, així, pam. Sí, és que jo pensava que això era el davant i el darrere. No. A veure, anem a veure. Primer, a veure què ve aquí en el... Això sembla la nit de Reis, tu! Sí, han passat els Reis! Vale, mira. A veure, jo et vaig donant i tu vas ensenyant. A veure. Com si ja sapigués el que és. Això és les paretines, les enganxines. Després, aquí tenim uns retoladors. Després, aquí ve amb unes... això són les planxes d'embossing, que es diu això en anglès. Embossing, per fer relieves. Sí, per fer relleus. Després nosaltres us farem un altre vídeo. Fent una manualitat amb això. Exacte. Una altra, amb coses d'aquestes. Després aquí tenim... Ensenya. Papers i paper d'aquest brillant, diguem. Papers de colors. Exacte. Després aquí hi ha les instruccions. D'instruccions. Aquí venen més enganxines. Després, això imagino jo que és... Pegamento. Pegamento en barra. Això són... Ara això li diuen el washi tape. Celo de colors. Sí. Washi tape, bueno, sé què és celo de colors. Això que no tinc ni idea de què és, però ja ho averiguarem. No, això són estèncils d'aquests, que tu poses així i poses així i fas xic, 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 xic. És veritat. Després, brillis, Aurora! Més brillis! Més brillis! Aleshores, aquí tenim més enganxines. Enganxines. I tot d'enganxines? Exacte. I aquí tenim... Què és això? Una llibreta. Una llibreta. Tu no veus? Llibreta. Be kind to your mind. Una llibreta blanca perquè tu facis com un diari. Exacte, sí. No m'ho he mirat, però per lògica, si tu veus així, doncs esto què és? Això li diuen el Junk Journal. Aleshores, ara ve la màquina, Junk Journal. Llibreta blanca per fer dibujitos. Ara, aleshores, aquí ben embolicat. Bé, tot això que no sabem què és realment. Doncs per posar la màquina. Això és la maquineta. Això és la maquineta que havia peces. Sí. Aquí també ve
l'altre. No queda nada, això no sé què és, pues la màquina. La Com mà- es munta? Pues jo no ho sé. No ho sé. Fem una cosa, Aurora. Espera, un moment. Fem una cosa. Tu Jo ho ensenya trec de la peces. bossa. Tu ho treus de la jo bossa. ensenyo peces. Així. He de dir que jo me l'imaginava més gran. És que nosaltres Imaginava tenim una més gran. màquina per fer embossing i tot això. Més adults també us l'ensenyarem. Però jo crec que aquesta per les criatures ha de ser potent, eh? Espera, això va així. Aquest va Que sí, aquí, mira. aquí així. Amb els forats, espera, mira. Forats, o sigui, a veure, espera. Bujeros, bujeros. A veure, sí, bujeros. No bujero. D'allò pel bujero poses així i ara tires enrere perquè quedi fixat. Exacte. I ara I ara això, què pues, el fem? mateix. Però això on va? Bujeros, a darrere. Ai, no perquè bujeros. això va així. Sí. No bujeros. Ah. Mira, Bujeros. Vale, Enganxat. vale. És que no havia... No Jo havia entès. perquè he vist el dibuix, perquè no. Vale, va. Ah, aleshores per aquí, per aquesta ranura, passen aquestes coses on posem el paper. Aquí posarem el paper entremig com bocadillo. Aquí, això és per les enganxines, aquest tros d'aquí, vale, i aquest tros d'aquí és pel celo de colors. Aquí guardes el celo de colors. I Sí. aquí tens la criatura amb tot el... A veure, dona'm el celo. El celo... El celo de colors. L'Aurora li deia felo quan era petita. No, era lisat. Així. Així? No. I doncs aquí per aquí poses així, Ah, vale. poses així, Vale, això vale. ho poses per aquí així, però jo farem un vídeo més d'això, i vas traient i vas pintant el cielo. Vale, perquè això aquí pintes el celo. Sí, A veure, deixem veure. Aquí. Ah, amb els... amb els rotuladors, que jo suposo que van fer servir els que tinguis, Vale, farem una cosa. Ara anem a preparar-nos i farem una manualitat amb aquest material. Però de mentre acabem el unboxing. Unboxing! Això, aquí. Els accessorios, el supletor, aquí. Pues suposo que serà més pegatina. Sí, no? A veure, anem a veure què és. Sembla que sigui del mateix. Després us ensenyarem nosaltres i tal les coses... Mira, ve un altre Bossa. supletori d'aquests de bossa i ve un altre sobre aquí. Anem a veure què és cada cosa. Bárcena. Aurora, Què? a veure si ens faran... Anda! Però són diferents, mira. Home, clar, suposo, no? Jo què sé. 2... Aquí ve una mica les instruccions, el paper, tota la pesca. Un altre pegamento, o era el que tenia jo aquí? Ai, no sé, bueno, jo miraré, ¿vale? Sí. He tocat coses que no havia tocat. Aquí hi ha més estèncils, Aurora. Ah, no, mira, no, mira, no. mira, mira. Mira, espera. Hi ha més pegamentos d'aquests, on n'hi havia dos, Exacte. on n'hi havia dos en l'altre. No, n'hi havia dos i aquí n'hi anava un altre. I aquí n'hi ha dos més. Aquí hi ha més estèncils, aquests tres. Tres estèncils. Són iguals? No, són diferents. Són diferents. El que no sé és si només hi ha aquests 5 models o hi ha possibilitat de més models. Després hi ha més brillis, Hi ha més com els que brillis. teníem. Hi ha més celos. Hi ha més papers. Els papers, a veure, em deixes veure els teus? Són més petits aquests. No. Ah, no, són iguals. I Són són els iguals? mateixos estampats? No. Sembla que hi ha de diferents, n'hi ha més. Sí, n'hi ha més. Però bueno, això, papers de colors que tingueu, ja està. Dos rotuladors que són Dos recanvis. dos recanvis i ja està, no? Sí, I pegatines d'aquestes. Clar, jo suposo que les 200 i pico és comptant totes les... sí, clar. Comptant tot pegatina per pegatina, I diguéssim. tota la clar. història. Aquí hi ha un mar de coses. Venia un per altre fer. d'aquest, no? No, de planxes d'embossing no. Embossing! No, això ara, ja et dic, anem a planejar-nos una manualitat i us farem aquí una mica... Ui. Perdó. Doncs això, que ens hem... Que anem a fer això, vale? I anem a fer una manualitat. I ja està. Exacte. I aquí les influències, les influmierdes de confiança de la Colombina us ensenyaran el procés. Exacte. I una com aquestes que veureu és el que farem
en el casal, segurament, si no recordo malament, perquè nosaltres tenim una programació, sembla que no, però hi és aquesta programació, molt segurament aquesta manualitat la farem el dia 23 al matí. ¿Qué pasa? Que, a ver, yo os digo una cosa. Què ens dius? Que a veces se produce un giro dramático en el acontecimiento. Tu tens tot preparat, diu, anem a fer no sé què, anem a fer una sortida. Uah! I et cau tot, i tu, pues la sortida no la farem, el que anem a fer avui, ho farem demà, i fem canvi. Exacte, per això nosaltres, o sigui, tot i tenir una programació, no som estrictes. No. Ens adaptem a l'ambient. Sí. Molt bé, doncs arribats fins aquí, només queda dir-vos que a mi això, si fos una nena, m'ho demanaria per res, ja us ho dic ara. No, ara sí, en sèrio, que li doneu el like, que us subscriveu al canal, que qualsevol comentari, qualsevol cosa, digueu-nos, us ho demanaríeu per res això? Jo sí, ja t'ho dic ara. Feu comentaris, feu un clap, que us deixarem per aquí el link, perquè això ens ajuda molt a fer aquest contingut extra per la gent de la Colombina i per la gent que no és de la Colombina, però que també li poden agradar i li poden servir com a idees per fer-se a casa, per fer allà on sigui. Ai, no sé què regalar. Exacte. O que li agrada el món del circ, el món de les arts i tot això, doncs aquí estem, aquest contingut és gratuït per tothom, però si podeu... Clap. M'acabo de deixar l'oreja. Adeu! Adeu!